Vés-te'n, xiquet humà. A les aigües del món salvatge, de la mà de les fades. Doncs el món està ple de plors que tu no pots comprendre. Ho intentes amb mi, Ben? Està bé. I deràs... Se m'ha oblidat. Iderui, sideràs. Iderulles, ideràs. Al llit. Deixa-ho ja. Pare, mira la Selkie. Mira. Oh! Està cantant la seva cançó per a que els éssers màgics del mar tornen a casa. I mira, s'està convertint en una foca. T'agrada la Selkie? Preciosa. Però hem d'acabar-la abans que arribi el bebè. Tenim temps per a acabar-la, Ben. Però ara vés-te'n al llit. Val. Bon xic. Estàs bé? Tranquil, estic bé. Còmode? Bé, queda't ahí. Tinc una cosa per a tu. Què és això? És un antic caragol de mar que me'n vàrem donar fa molt de temps. Arrima-te'l a l'orella i escolta. Sentiràs la cançó del mar. Se sent el mar. Segueix escoltant. Mare, Sí? quines ganes que nasca el bebè. Serem superamics, que sí? Clar que sí. Seràs el millor germà major del món. Brona? Mare, Ho lamente. Brona? mare. Mare. La cançó del mar. Sempre desitgem escoltar la Selkie cantar. I ara desitgem que sona cada nau. Eco, mira això. La mare em contava esta història. És el gegant Mac Lir amb els seus gossos. Són superamics com nosaltres. No t'arrimes molt a l'aigua! És perillós! Encara que no has après a parlar, eres molt sorollosa. Vinga ja, Sirsa! Vés-te'n a jugar amb les pedres o alguna altra cosa. Estic dibuixant el gran sant aquí. Té molt de pèl, com tu.
El pare m'ha deixat a mi el càrrec i jo et dic que no entres en l'aigua. És perillós. No puc. No puc. S'ha acabat. No tornaré a cuidar-te. Quasi em mates. I es deia amb les mans en alt. No em pegues la volta. Segueix caminant. Circe s'ha ficat a l'aigua i quasi em mata. Com és el seu aniversari, creu que pot fer el que vulga. Està a voltes de renyir-la perquè no pensa cuidar-la més. Pare! Què? Jugueu a polis i lladres? La vas a renyir? Ah, la de l'aniversari. Vine amb el pare. Pare! Estaves detinguda, no? Pare? Així que avui hi ha una festa d'aniversari en el far, eh? La xicoteta Circe fa 6 anys. Si la veus, felicita-la de la meua part. Vella bruixa. La iaia. Intentarà convèncer-nos de mudar-nos a la ciutat, que sí? No sé com podeu viure en este horrible lloc. Esteu bojos, xiquets. Eixa és la seua roba d'aniversari? Encara no has après a parlar? El metge diu que ho farà quan estiga preparada. Esta xiqueta no pot vestir-se així en el seu aniversari. És una vergonya. Posa't a so. Les xiquetes només complixen 6 anys una vegada i has d'anar ben vestida. Però mira que bonica estàs. No et menetges fins que jo te ho diga. Irlanda. No, que és de la mare. Me la dona a mi, no a tu. Ben, Me l'ha tornat a furtar. Ja no podem confiar en ella. deixa de protestar. La iaia vol que baixes. Tin, Circe, prova el meu te d'ortiga i els meus panellets de grosella. Van molt bé per a la veu. Podrien curar-te.
Bé, esteu tots preparats per a que Saoirse bufe els ciris? Vull capturar l'emoció d'este dia. Una gran i feliç família. Somrieu quan compte fins a 3. Llestos? 1, 2, 3. Ah! Seràs bergant. Ben! Creu-me, és millor ser gosco. Odies Saoirse i els aniversaris. Tu sempre seràs el meu amic. Ja estan al llit. Baixa a terra a prendre una copa amb Dan. Serà millor que no penses en aquella nit, m'entens? El seu aniversari és una volta a l'any. I ara què vols? Vols un conte? Està bé, et contaré un conte. Has sentit parlar de Maca, la bruixa dels mussols? És molt roïna. Has vist l'illa que hi ha al mar? Es diu Maclir. Es diu així perquè no és una illa, és un gegant enorme. Els mussols de Maca li furtaren els sentiments i el convertiren en pedra. I saps el pitjor? Que ella era sa mare. Ell va ser la primera víctima i no ha parat des d'eixe dia. Fins a dia d'avui els éssers màgics temen eixir en Halloween perquè si ho fan, els mussols de Maca els furten els sentiments i els converteixen en pedra. Demà és Halloween. Els mussols de Maca podrien vindre per a segrestar el pare i convertir-lo en pedra. I aleshores ningú et voldria. I ara mira com és Maca! És només un dels contes de la mare, no és veritat? Sí, com te ho estic contant.
petita. Déu meu. Fins ací hem arribat. No deixaré que seguisca esta boja. S'ha acabat. Veus? Ja t'has refredat. Sabies que estava alçada? Què? Què passa? L'he trobada a mitjanit a la vora de la mar, completament mullada. Està en perill en este horrible lloc. Jo sé que li convé. Espera un moment. No, espera tu. On estaves? En el bar amb el vell boig del ferri? Este no és lloc per a uns xiquets, Connor. No és lloc per a una família i no vull parlar-ne més. Oh, he de prendre'm la medicina. Oh, Saoirse. Pare, d'on haurà tret això? Dóna-me-ho. No puc perdre-la, ella també. Escamota. No hi pense anar. No pots obligar-me. Jo sé el que més et convé. Així que deixa't ja de fafades i fes el que et diuen. No és just. Per favor, almenys deixa'm endur-me a tu. No, no hi vull anar. Calla, ven, puja al cotxe i deixa ja de protestar. Oh, Pare, dis-li que no vaig. Per favor, pare, jo em quedo amb tu. Pare. No, pare, és culpa de Saoirse, no meua. Per què me n'he d'anar? No m'obligues. Deixa'm eixir. Ara, ven! Ja n'hi ha prou. Pare. Pare. No t'arrimes a l'aigua, t'ofegaràs! Tornaré a per tu, t'ho promet! Per què plores, Ben? La iaia no ha deixat que vinga cu. Eixa bruixa. Mireu això! Mira, Ben! Foques! Feia anys que no hi havia foques per ací.
Bé, no vull plors en el cotxe ni en ma casa. Em sents, Ben? La ciutat no és lloc per a un gos tan gran com tu es passaria el dia plorant i gemecant. No voldràs això per a ell, veritat? Oh, t'encantarà la ciutat, Ben, n'estic segura. Ben Bulben. Pont. Cases. Castell. Muntanyes misterioses. Forma rara. Vies del tren. Carretera gran. Cotxe cremat. Fàbrica. Edifici gran. M'agrada molt Halloween. No t'havia reconegut vestit així. Oh, veritat que és preciosa, esta cançó. Oh, el lavabo està dalt, carinyo. No uses les tovalloles noves, són per als convidats. Oh? El meu millor abric. Encara no són ni les 4. Ningú és dit a esta hora. Mira això, me l'ha deixat inservible. Per favor, és que estos xiquets no tenen casa. Són un perill. Però què? És vostè la Selkie? Fora d'ahí, gamberros! Dimonis, vinga fora abans que cride la policia. Mira que clavar-se el fem. Ràpid, agafeu l'abric. L'abric de la Selkie? Vaig a buscar-te, Q.
Creieu que és ella? Pot ser. Vinga. Què creus que estàs fent? No! Jo me'n vaig a casa a viure amb Q. Tu et quedes amb la iaia. Et dit que no! Au! Bé, s'ha acabat. Només pots vindre amb mi si sempre obeeixes les meues ordres. Soc el major i posa les normes. Si et passes de la ratlla, faré això. Lladre, dóna-me-la! És meua! Ai, mira que fas fàstic. Bé, queda-te-la de moment, però vull que me la neteges. Disculpe, senyor. Potser ho sabia el xàfer del bus. Vaja. Mira això. Al·lucinen colors. Corre, Circe, agafem-la. La tenim! Mira, la tenim, per fi! Tranquil·la, Selkie, tenim el teu abric. Vine amb nosaltres. Ràpid, portem la Selkie al fort, abans que ens vegin els bussots. Espereu! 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 Ah! On anem? Prohibit humans? Vaja, quina nit! No només hem trobat l'abric de la Selkie, sinó que també hem trobat la Selkie. Hurra! Hurra! Bé, abans que cante per enviar-nos a casa, que disfrute amb les nostres cançons. Així que animeu-vos, qui vol començar? Val, Luke, jo cantaré. No es pot. Volem animar-nos per a l'esdeveniment, veritat que sí? M'hi esforçaré, ho promet. Que comenci Mossy, d'acord? Iuhu! El cant de la Selkie a tots despertarà. Primer ho farà Manam i tots el seguiran. Du la manna pinna pui, du la manna gwela. Du la manna farga, para vi en eren. Ho has fet molt bé, Mossy. Heu sentit els aplaudiments? Iuhu! Va, i ara qui seguís? Jo, Luke, deixa'm cantar a mi. Està bé, canta. Dis-nos el teu nom, Selkie, per a cantar la teua aventura. Li diuen Circe. Circe! Circe the Selkie will sing and save the day. Nadina, she who rescued her, will cheer and celebrate. Du la manna pinna pui, du la manna gwela. Du la manna farga. Espereu! He oblidat l'última estrofa. Com ha pogut passar? Sempre desitgem a la Selkie oír cantar i ara desitgem que la cançó no acabe mai. Això és! Qui l'ha recordat? És igual. Seguim cantant. Du la manna pinna pui, du la manna gwela. Du la manna farga, para vi en eren. I
allò que tots estàveu esperant. Hora que la Selkie emeta el seu cant. I prompte serem lliures. El cant de la Selkie ens portarà a casa. Calla! Silenci! Vinga, Selkie, canta. Se sap la lletra? Li donarem una oportunitat. L'abric! Quasi se m'oblida, clar, però que tonta estic. Com anava a cantar la Selkie sense l'abric? Què passa? Ens hem confós d'abric. Oh, no! No sap cantar, ni tan sols sap parlar. Un xiquet humà? Tu m'has recordat l'última estrofa? Sí, me la cantava ma mare. Ella em deia que era màgica. I tenia raó. Aleshores vosaltres sou... Veràs, ens agrada més anomenar-nos... Els altres. Els Nadine així. No m'ho puc creure. Nadine així. Així els anomenava la mare. Sou éssers màgics? Existiu de veres? Xiquet humà, saps on està l'abric Selkie? El de veritat? Sí, l'agafà mon pare. Està en el far. Heu sentit això? Estem salvats! Els mussols de Maca! Protegiu la Selkie! Para-la, sí! Circe! Enrere! No! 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 Para-la, sí! Para! Deixeu-la! Deixeu-la! No! Espereu! Va anar per la Selkie! Circe! Corre! Aneu-vos-en! Xiquet humà! Troba l'abric de la Selkie, així podrà cantar i salvar-nos! Ràpid, xiquet humà, abans que vinguen. Per ahir arribareu al món exterior. Vinga! A mi m'ha vellit seguir cantant. Doncs tu mateix. Du la mana, vineu i du la mana, güey. Un autobús! Corre, Circe! He vist éssers màgics. Clar, jo duc de passeig una bona col·lecció de bruixes i donyets. Què passa? Tenim pressa. On aneu? Pot dur-nos així? A veure, deixa'm pensar. Puc portar-vos fins a Cromwell. Allí esperareu un parell d'hores, depèn. Després agafareu un altre enllaç, però només passa si hi ha conductor. Sí, és clar, hi podreu arribar. 2 bitllets, per favor. Les històries que em contava la mare eren veritat. De veres eres una... Selkie? Al·lucinen colors. Què fas? Estem en el bus. Tornem a casa?
voleu baixar-se del bus, per què no ho dieu? Esta no és una parada oficial, xiquets del dimoni. Genial! Meravellós! Ara què fem? Clar, seguir els llums màgics. És molt més segur que viatjar en bus. Podrien ser éssers màgics convertits en pedra com els de la rotunda. Això és... Para! Els llums atrauen els éssers màgics, però també els mussols. No bufes el caragol, és perillós. Puc tornar a casa amb el mapa. Espera i veuràs. Espera, sí. N'estic segur. No estem perduts. Impossible. Si trobem un lloc millor, podré veure les muntanyes. I així sabré per on anar. No estem perduts. Què t'acabe de dir de bufar? Ai, si tornen els mussols, deixaré que se t'emparten. Què és això? Que no siga maca. Per favor, que no siga maca. Sirxa, amaga't! Iuhu! Vine ací, vine amb mi! Para, deixa'm ja! Oh, ens has trobat! Espera, si Q ens ha trobat i ha vingut sol fins ací, podrà ensenyar-nos com tornar. Porta'ns a casa! Encara ens queda molt de camí. Què et passa, Sirxa? Mira, les muntanyes! No podem seguir així. Allí no ens banyarem. Corre, Q! Anem!
te'n passa a mi. Vinga, jo et portaré. No! Ortigues! Alça les cames, Saoirse! Estes plantes piquen molt! Com piquen! Recorda que estem ací per a que no et banyes. Fulles de romàs. Ben pensat, Saoirse. Està molt millor així. Gràcies. El pou sagrat apareix en el mapa. Ho sabia. Anem per bon camí. Espero que no tinga mocs apegats. Quan pare la pluja, seguirem. Podríem agafar una drecera. Què et sembla, Saoirse? Saoirse! Puja, puja, puja! No pujarà! No puc fer-ho, no puc! No puc! No, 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 no! Dula, manda, dula, la dula, manda, dula. Dula, manda... Ai, si no... Dula, manda, dula... Dimonis, com era?
Du la manda vine, ui, du la manna huela. Com saps cantar-la? Me l'ensenya ma mare. I tu qui eres, xiquet humà? Ningú. Ningú? Jo sóc Ben. Busquen la meua germana. L'he perduda, si baix. Mira això. Em vindria bé un poc més de llum. I a tu? Suaix naixil xavío. Com m'alegre de tornar-te a veure, xicoteta sulxa! Com m'agrada! Ui, ui, ui! Qui eres? Ja ho he dit, sóc Ben. I estic buscant la meua germana. Ah, sí. És veritat. Perdona'm. Només recorde el que duc en esta cabellera, saps? Tot això són els seus cabells? Això pareix. És vostè el gran sant aquí? Doncs... sí! Sí! Sóc el gran Xanaquí! Quasi ho oblide. La mare em contava històries sobre vostè. Ves espai! Podries trencar un cabell i pedries una història meua. Uau! Cada pèl conté una història? Així és. És veritat. És veritat. N'agafaré un per a fer-li una ullada. A veurem. Anem a veurem. Este és MacLean, el gran gegant. Una tragèdia molt, molt terrible li va trencar el cor en trossos. Tanta era la seva angoixa que plorà tot un mar. L'aigua anava pujant fins a quasi ofegar-nos en les seues llàgrimes. Conec la història. Maca envià els mussols per alleujar el patiment. I el transformaren en pedra. Així és. Una història trista a ulls de qualsevol. Utilitzen els pots per a convertir els éssers màgics en pedra. I ara busquen la meua germana. M'ajudarà? No. Però pensava... Veuràs, és que... no tinc ni idea sobre xiquets humans. Per què? Només conec els de la meua espècie. Però la meua germana és de la seva espècie. Almenys en part. Els éssers van dir que era Selkie. Què acabes de dir? Una Selkie? De veritat? Sí, i també digueren alguna cosa d'un abric i una cançó. Alguna cosa fa mal. Es van despertar i ja estan esvaint-se. Per què? Sulxa, Selkie, tot està connectat. Això no té bona pinta. Ha degut de passar-li alguna cosa. Això intenta dir-li. La vaig perdre si baix. La Selkie té el seu abric? No, està en casa. L'agafà mon pare. Maleïts humans! No tenen ni idea! Has de tornar-li eixe abric. M'has entès bé? Però no sé on està. Espera un moment, jovenet. Ara em creixen pocs cabells perquè ja en queden molt pocs. Però el de la Selkie encara continua creixent. És ella! Ahir la vaig perdre! Mirem què passa després.
Què passa? Ara la té maca. Prompte serà transformada en pedra. Veuràs, sense el seu abric la Selkie no té veu. I sense el seu cant no superarà esta nit. I tots acabarem igual. Oh, no. He d'eixir d'ací. He de trobar-la. Espera! Hi ha una oportunitat. Segueix això. Et durà a través del túnel, però no serà fàcil. Maca ha perdut l'esperança i intentarà que tu també perdes la teua. La Selkie no sobreviurà a l'alba sense el seu abric. Dona't pressa. Està bé. Ah, i molt de compte. Per què? Que hi ha ahí baix. Així de mamolla, així de mamolla, així de mamolla, així do dana ni una na. Vinga, xaval, tu a la teua. Bé, xiquet. Així de mamolla, així de mamolla, així de mamolla, cai la canari. Així de mamolla. Adeu! Què? Qui ha dit això? Mare? Quines ganes que nasca el bebè. Serem superamics, a que sí? Seràs el millor germà major del món. Ho lamente. Mare? Brona! Brona! No em queda temps. He de salvar la nostra filla. Brona! Ho lamente. Brona! Brona! Pare. Pare, i la mare? On està? Pare. Dis-li hola, Saoirse. La teua germana. Eres el seu germà major. I has de cuidar d'ella sempre.
D'acord, allà vaig. Ves amb compte. Sigues valent. Per ahí no. Ves amb precaució. Allunya't dels pots. Ves en compte. No et fies de la bruixa. Sort! Ves en compte. Atenció als pots. Atenció, xaval. Sigues valent. Sort! Sigues valent. Ves amb precaució. Ves en compte. Allunya't dels pots. No et fies de la bruixa. Atenció als pots. Allà vaig. Estàs banyat i cansat, xiquet humà. Maca, Sí, sóc jo. de veres? La bruixa? La dels mussols? El cas és que eixos contes sempre em pinten com la roïna, però no sóc tan terrible. Només intente ajudar a la gent. Sí? I aleshores què hi ha en estos pots? Oh, tan sols són porqueries. Ningú les necessita. Sé que tens la meua germana. Solta-la! Tranquil, tranquil, la xiqueta Selkie està sana i estàlvia, no et preocupes. He cuidat molt bé d'eixa pobreta. Tens mig cos de pedra. Circe pot ajudar-te, pot ajudar-vos a tots. En realitat no pot ajudar-nos. No com jo ho faria. Puc veure el vent, el dolor. Estàs saturat d'emocions. Puc veure-les al teu rostre. Coses lletges, terribles. Fan que t'ho passes molt malament. Et preocupes molt a pesar de ser tan xicotet. Perder esta mare, veritat? El meu fill també perdé algú fa molt de temps, però he trobat la manera d'ajudar-lo. Si algú et diguera que pot acabar amb el teu dolor, li ho permetries? Suposa que sí. Doncs jo puc fer-ho ben. Puc acabar amb el dolor. Amb la tristor. No tornaràs mai a estar trist. No, això no m'ajuda. Només serà pitjor. Per favor, intenta entendre-ho. Et necessitem. No em prengues per tonta! Jo sé el que més et convé! No deixes que et controlen. Mira en què m'he convertit per culpa d'eixos horribles sentiments. Sentiments horribles que m'envaïxen. Perdona'm. On estàvem? Oh, quin cabota! On vas? Baixa d'ahí, vine ací. Ja vaig, Cu! Ací dalt no hi ha res per a tu. És millor que et tranquil·litzes i no et poses nerviós, Ben. Cu! Estàs damunt la porta! Aparta't! Deixa'm ajudar-te. Ai! Bon xic. I Circe? Oh, no.
Sirxa, desperta! Te ho ha fet ella? Veus com està de tranquil·la, Ben? Veus com li ha llevat les preocupacions? Els xiquets deurien estar així sempre, despreocupats. Ha d'haver alguna eixida. Maca, per favor, tu no ho entens. Si no canta la seva cançó, morirà. Tu també, i el teu fill, i tots els altres. Obre la porta ara mateix! Ara mateix, et dic! Perdoneu el meu xicotet arrabatament. Si aconseguisc alliberar els seus sentiments, potser... Perdona, Q. Xiquet humà, tonto. Els pots estan sota un encanteri. No poden trencar-se amb la força bruta. El caragol. Ja trenca abans altres pots. No hi ha eixida. Obri la porta, xiquet humà. Posa't ahí. Fes que calli la bruixa, d'acord? Aparta eixa bèstia de mi. Van, xic. Sirxa, crec que has de fer-ho tu. Deixa'm entrar. Obri la porta, xiquet. Sirxa, no et preocupes. Deixa'm entrar. Tranquil·la, Sirxa. Obri la porta. Obri-la. No tenim molt de temps. No he degut portar-me mal. No és culpa teua. Mai ho ha sigut. Hauria d'haver sigut millor germà. Ho sent. Deixa'm entrar. Either one is either us. Either one is either us. Això és, Sirxa! Deixa'm entrar. Ho fas molt bé. Això és. Vinga, Sirxa! No toques eixos pots. Molt bé, Sirxa! Para! Para! Està funcionant, Sirxa! Para! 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 Ho has fet! Ho has fet, Sirxa! Sirxa! Oh, no! Oh, no, no t'alarmes, Sirxa, per favor! He estat perduda durant tant de temps. Maca? Per favor, perdona'm. No podia suportar veure patir el meu fill. Era tan dolorós. Per favor, Maca, Sirxa està greu. Pots ajudar-nos? Oh, Rohmahi, pobreta. Què he fet? He malgastat el valuós temps que et quedava. Has de donar-li l'abric abans que siga massa tard. Però estem molt lluny de casa.
Tens cotxe? Cotxe? Tinc una cosa millor. Està molt gris. Has de donar-te pressa. Pugeu els dos al llom de cu. Eres un gos molt valent i lleial. Viatgeu impulsats pel vent, cavalqueu veloços, doncs és talvada, l'esperança del xe està amb vosaltres. Vinga, cu, corre! Se n'han anat. No! Desperta, Sirja! Corre tot el que pugues! La nostra casa! Tot eixirà bé. Trobaré el teu abric i et posaràs millor. Ell cuidarà de tu. Pare, on està l'abric? Ben? Què? Què fas ací? Què has fet amb l'abric de Sirja? Què dius de Sirja? On està? Dalt en el far. El necessita. Sirja? Sirja, no. Pare! Necessita el seu abric! Deixa-ho, Ben. No! Pare! Què has fet amb l'abric de Sirja? Ben, deixa-ho ja. Hem de dur-la a l'hospital. On està el seu abric? No està content? El vaig tirar al mar ja fa uns quants anys. Fuig a la barca! Puc agafar-lo. Recuperaré l'abric. Puc fer-ho. Seu, Ben. Ben? Ben! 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 Queda't amb ella, tu!
Ven. Saoirse. És una Selkie. Com la mare. Ah, que sí? Sí. Estàs bé? Sí. Ven. Saoirse. No ha millorat, Ben. Ha de cantar. No crec que en sàpia. Intenta imitar-me, d'acord? Either one is eitheràs. Either one is eitheràs. Ara tu, Saoirse.
Mireu! És McLear! Pare, mira. Per favor, espera. Per favor, no. No te l'endugues d'ací. Per favor. Ella ho és tot. Les de la meua espècie ens n'anirem. Però, Saoirse, tu també eres humana. Si m'emporta el seu abric, els nostres mons se separaran. Mare. Podrà quedar-se amb vosaltres. Mare, vull quedar-me. Brona, t'estimava tant. I encara t'estime. I tu no pots quedar-te, per favor. Fill meu, vull que em recordes en les històries i les cançons. I que sàpies que sempre t'estimaré. Sempre. Adéu.
Tots estos anys he estat en un somni. Ho lamente. Ho sé, pare. Gràcies a Déu, pensava que havíeu mort. Vaig en compte! Iaia. Ja no has de preocupar-te. Ara tot està bé. Veniu ràpid! 2 segons i acabem això. Molt bé, demana un desig i apaga-les a la de 3. 1, 2, 3. Now, my story. Close your eyes and sleep. Waltzing the waves, diving the deep. Stars are shining bright. The wind is on the rise.
won't you come with me where the moon is made of gold and in the morning sun we'll be sailing. Oh, won't you come with me where the ocean meets the sky, and as the clouds roll by we'll sing the song of the sea.